Oh, caminant més. El que farà si hi ha més vent. Vine. Mira, No sé què fa, si algú tinc. Ja m'ho faig, ja. No? On tinc els peus, jo? Aquí, els tèmitos. Prenent-me. Mostra-me les pintures, tu, Ben. Ja, has de ressenyar, has de ressenyar, les pintures. Enigmàtiques. Ànim, que arribem! Abans que mos caigui una llau. Mira, mira. Va. Aquest noi està esgotat ja, no pot. Sort que a mi m'obrin pas, una excusa que està darrere. I Enric, no sé on han de pujar a buscar Catalí. Bomberos, que estem aïllats! Oh, haurem de pagar el rescat, perquè ha sigut una imprudència. Una imprudència perquè anem equipats, posem roba de muntanya. A més, anem cara al dia. De demà, el dia de demà. Mira. O sigui, primer que sense càmera. Queda sense càmera, no trobaré res. Mira, aquí. Mira, aquí ho vendrem per casa de record, arrencarem. Perdó, bon peu. Que estem pujant. Adiós, torne. Hòstia. Jo entenc aquells l'Himalaya ara. Com patixen aquells pobres, aquella pobra gent. Ah! Oh! Mira, que va soltar. Bueno, estem passant els pobles. Que mos porta la muntanya. De moment l'anem superant. Diuen que una retirada a punt és una victòria. De moment nosaltres encara amunt. Sí. Vinga, a veure si podem arribar al cim. I hope. Sort que anem ben equipats. Senyors bombers, anem molt ben equipats, eh? Jo per si mos heu de vindre a rescatar, que ho sapigueu. Catalí! Hem deixat un bastó, eh? Un bastó per sondar. Mira, el bastó se mos ha quedat enganxat baix. Sí. Mos saludi, eh? Ara, el perill és que se mos produeixi una llau. Una llau! Sota roca! Tu exagereu! Una llau! Però ja tiri jo, veureu! Una llau! Foto! Foto, si m'has cap darrere! Ni el cotxe ni el moto no es pot passar.
Posar cotxe de moto. Vinga, au, cap allà ara, vinga. El camí obert. Salim! Tira recte per allà, Rick. Tira per allà. No, no pots, o què? No sé, des de la mala Déu, aquí. Todo esto va a ser el mismo tipo. ¡Ah! Bueno, ara hem de procurar no saltar baix. Ja t'he tocat, eh? No, no, no. No, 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 estic bé. Jo l'he tocat moltes vegades. Ah, màquina. Que em surti el balcó. A veure si vaig per casa. Sí. Ja, sí. Surt a la piscina. Hola, què fem? Dic que vaig-hi, a la senyera. Estem a la senyera, ara. Va, que m'ajuda, que vaig-hi. Aquí dalt, sobretot. Oh, yeah.
moltíssim, moltíssim.